El meu nom és Vanessa Martínez, soy la CEO del Grup Carinsa. Al Grup Carinsa portem la innovació al nostre ADN. Any darrere any ens anem especialitzant en nous sectors. La innovació la treballem al voltant de 3 vessants principals: la nutrició i la salut, la sostenibilitat i la disrupció. Una de les darreres innovacions justament aglutina 2 de les vessants, que és la nutrició i la salut i la sostenibilitat. Aquest és un envàs biodegradable que es pot menjar per les salses sòlides, pel ketchup, per la mostassa. Va molt alineat en tot el tema d'eliminar plàstics i els envasos comestibles i monodosis. A Carinsa ens enfrontem a tots els reptes que hi ha a la societat i al mercat, a tot el món, amb aquesta visió que el mercat és el món, amb molta il·lusió i amb moltes ganes, i pensant que podem aportar de valor afegit. Aquests reptes, per exemple, un d'ells és que no hi ha la suficient proteïna càrnia per a l'increment de població. Estem treballant fa més de 8 anys buscant proteïnes alternatives. També un altre dels reptes és buscar ingredients funcionals, perquè el consumidor ja no només vol un producte que sàpiga bé, sinó que aporti un valor nutricional i que vagi directament al seu benestar. Aquest clúster de Food and Service és un gran exemple d'aquest ecosistema que podem fer productes molt novedosos i productes disruptius de forma conjunta.